En aquest vídeo tutorial veurem com podem crear un vídeo amb el Canva. El Canva permet fer moltes coses, documents, cartells, el funcionament per tot és bastant senzill, sí? És molt similar, sí? I també ens permet fer vídeos. Podem crear un vídeo des de zero o podem crear ja amb unes mides concretes per altres coses i també podem començar amb plantilles ja fetes. Si nosaltres volem començar amb una plantilla. Si comencem a crear un vídeo des de zero, aquí directament ens fa algunes propostes de coses que es poden inserir. Us recordo que els que tenen la corona són de pagament i els que no, doncs no. Per exemple, si jo vull començar amb un compte enrere, doncs podria començar arrossegant aquest vídeo aquí baix o aquí dalt, és indiferent. Aquí baix anirem afegint els vídeos que jo vulgui posar un al costat de l'altre, i a partir d'aquí, si apreto aquí el play, doncs veig com va quedant això. D'acord? En aquest cas, aquí tenim, aquest és el 3, el 2 i l'1, doncs els podrien afegir el 2 i l'1. I ara dius, no, és que 5 segons és molt, doncs jo els vull d'un segon i mig. Veieu? Els puc anar escurçant per aquí i ficar-lo a la mida que m'interessi. També es pot escurçar per aquí dalt, si vull posar directament 1,5. I aplicar-les a totes, per exemple. Doncs llavors ja hagués estat. A partir d'aquí ja puc continuar afegint coses. Ara se m'ha afegit una pàgina amb el mateix d'això, si no la vull, doncs la puc suprimir i ja està. Què es pot afegir aquí? Es poden afegir vídeos que tu trobis per aquí. Per exemple, si busquem un vídeo de carnaval, doncs per aquí n'hi ha diversos, doncs podem afegir-ne algun, per exemple aquest mateix, i puc venir aquí i afegir-lo, em dura 5,2 segons perquè és el que dura això. En el cas que el vulgui afegir, el que fa, veieu, és repetir-lo. Quan acabi una miqueta el vídeo que hi havia, torna a començar. I una vegada tornat a començar, doncs podem allargar això o escurçar-ho. Quan triem alguna plantilla d'aquestes, de vegades ens surten d'altres coses que es poden afegir, com amb el rellotge, que ho podem fer servir com de transicions o coses d'aquestes. Com qualsevol Canva. Si jo ara vull arreglar, dic, ostres, que això està en castellà, doncs podem canviar. Podem posar-ho en català, festa de carnaval, i ja ho tenim. I estaria arreglat. I es poden canviar els colors, i es pot canviar el tipus de lletra, i es poden moure les coses, etc. O sigui, tot és movible, igual que en qualsevol Canva. A part de ficar vídeos que tinguin per aquí, evidentment podem posar vídeos que siguin nostres. Si venim aquí a càrregues, ara aquí tinc una foto de l'escola, però podria anar a buscar algun vídeo que jo tingués guardat en les meves carpetes. Si anem aquí a vídeos, jo ara mateix tinc aquest vídeo d'aquí, que podem fer servir, doncs s'arrossega igual que qualsevol altre. El puc agafar i emportar-me'l aquí. D'acord? Llavors aquí tenim el vídeo aquest. Aquests vídeos, una vegada tenim aquí un vídeo, podem fer-li coses. Podem editar-lo, això vol dir que podem ficar-li algun efecte o alguna història. Podem tallar-lo, si és que m'interessa, doncs el puc tallar pel principi o el puc tallar pel final, i així em puc quedar amb el tros de vídeo que a mi em convingui, només. En el moment que canviem la mida aquí i aquí ens diu quants segons està, llavors jo li dic fet i ja estaria, i hauríem editat. Aquí a la reproducció podem pujar la velocitat perquè vagi més ràpid, veieu que ara caminen més ràpid, hasta per 2, o la podem reduir per ficar-ho a càmera lenta, podríem jugar una miqueta amb això. Què més? Podem canviar-li el color de fons si és que jo tinc que el vídeo no ocupi tota la pantalla. Podríem canviar-ho. Podríem escapçar un tros de vídeo, dir-li que el vull encongir o que vull fer alguna cosa, o que el vull girar, veieu? Ens quedaria una mica girat. Podríem canviar la posició, podríem canviar diferents opcions d'aquest vídeo. Una altra cosa que també es pot fer és, si ens posem per aquí al mig, podem canviar-li la transició. Veieu? Aquí al mig, entre dues diapositives, podem afegir transicions. No en té moltes, però en té unes quantes.
Cap, que és dissolució, o un lliscament, o un moviment, i la durada de la transició. Al mig de qualsevol, veieu, podem afegir una transició o afegir una pàgina. Sempre que ens col·loquem entre dues, si ens posem aquí sense clicar, ens apareix. D'aquesta manera podem fer-ho. Una altra cosa que també és molt xula és que aquí en els elements, per exemple, podem afegir marcs. Aquí tenim els vídeos i podem afegir quadrícules o marcs. Això està molt xulo perquè llavors pots ficar els vídeos a dins d'aquestes quadrícules. Per exemple, puc ficar-ho així i llavors m'apareixen les 4. Però és que fins i tot podria fer-ho més petit i aquí tenir algun altre objecte o alguna altra cosa. Llavors jo puc ficar els vídeos aquí, per exemple. Ara poso el mateix vídeo. El poso aquí i em surten caminant i llavors podria venir aquí a buscar vídeos. Aquí elements mateix. Podem venir aquí a buscar vídeos d'aquests seus, del que sigui. Per exemple, d'aquesta noia caminant, o d'aquesta això, o d'aquest cel. I em puc posar un altre de fons encara, aquí, veieu, Els puc posar per aquí, moure un al davant, l'altre al darrere, això és com qualsevol Canva. Mou al davant, i ara agafo aquest, i el faig gran, que ocupi tota la pantalla, i aquest el poso aquí. I aquí podria ficar coses escrites i el que jo vulgui. Quan tu fiques més d'un vídeo en una quadrícula, la mida d'entrada de la quadrícula o de la diapositiva és del vídeo més llarg i llavors els altres es van repetint fins que s'acabi el temps del vídeo més llarg. D'acord? Per últim, una vegada ja haguem fet el nostre muntatge, l'haguem acabat, haguem fet transicions, tot el que vulguem, també es poden fer efectes dins d'un text o dins d'alguna cosa que jo posi, també es pot fer alguna coseta. Doncs, per exemple, si jo aquí, amb aquest text, doncs li podríem afegir un efecte, per exemple, que les lletres facin corbes o coses d'aquest tipus. I per últim, que ja hem acabat, podem veure el sencer i llavors vindríem aquí a comparteix i el podem descarregar en format MP4, que és el format de vídeo que tenen ells disponibles. Fem descàrrega i una vegada descarregat se'ns guarda al nostre ordinador en MP4 directament. I llavors ja podem fer el que vulguem amb el nostre vídeo. I això és tot.